En aquest concurs de l'ovella autòctona de Menorca hi han participat 11 llocs i 70 animals repartits en 6 categories. La categoria de millor mascle està per Torralba Vell i la categoria guanyadora d'ovella reproductora ha estat per Son Camaró. Aquí també s'ha organitzat un concurs de formatjades per fomentar també l'ús d'aquesta carn i, a part, un concurs de pastoreig on hi han participat 20 cans i fins a 15 pastors, el que demostra també que l'afició pel pastoreig creix a Menorca. A més, també el que ens diuen és que cada vegada més finques es replantegen substituir les seves ovelles per aquestes de Menorca perquè s'adapten millor a l'entorn, a les parets, i també és una ovella molt criadora. Ja hi ha interès en substituir les ovelles que puguin ser d'altres races per la ovella menorquina. Ja és una ovella que s'adapta molt al territori de Menorca, es respecta molt les parets, molt criadora. Tinc una finca amb 200 ovelles i jo tinc 4 o 5 border collies per fer feina i sense ells no me'n desfaria. És un eficient de donar a conèixer la feina que fan aquests cans, que són extraordinaris. Estem mirant el sabor, l'execució i la presentació. Vale? Totes elles estan fetes en carn de vedella de Menorca, com és normal, i estem valorant, diguem, el conjunt d'aquestes tres coses.